Endavant el vostre habitatge. Hòstia, tu. Sí. Ai, qué emoción, ¿no? Ay, qué emoción, ¿no? Hostia, qué fuerte, ¿no? Qué chulo, ¿no? Ay, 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 Pinos estos rotitos. Som-hi, som-hi. Ay, mi vibración. Sí, con su armario y todo. Ay, qué emoción. Ay, qué ilusión. Falta mi niño, ¿eh? Falta un No grito. llores, no llores. Fem un petó, me cago en Déu. Fem un petó. No llores, mamá. Es que Jo us ho vaig dir durant el dia molt. Ho vaig dir. el que ha sido muy duro, Carla. Ah, molt bé. Ai, quina il·lusió. Quan vaig venir a visitar la promoció, el local estava en Carles, que és el comercial, em va ensenyar els pis que quedaven lliures i em vaig decidir per aquest, per la terrassa i els metres que té. Quan desitges alguna cosa i són 2 anys, doncs és una mica lent, però bueno, amb moltes ganes i amb molta il·lusió. Destacaria que el Carles ha sigut un bon comercial, que m'ha estat informant molt bé i que m'ha assessorat molt.